Són propostes que es fan des de la pròpia associació de veïns. Vostè pot considerar un luxe una oficina. Ho ha dit, càrrec tot o part de lo que li proposem. Però el que no fa mai és planificar. Vostè sempre refereix al pla general com que han tingut una ocurrència. Grafiar serveis públics en una ciutat que no els tenia, per a vostès són ocurrències. El que vostès han tingut una incapacitat manifesta durant 20 anys de desenvolupar tots aquests equipaments perquè no han tingut ni capacitat de gestió ni han tingut la capacitat ni la visió d'executar un pla general que sí que estava pensat per a uns disfruta dels ciutadans. Per supost, ara em diran que no van comprar tots els solars, ells no van comprar, segurament altres ho haveren gestionat millor. Però el que li proposem és que vostè haurà nascut a la Malvarrosa, jo no. Una companyia igual, sí, també es va crear allí. És més, és presidenta d'un dels fundadors de la Malvarrosa. Però el que sí que li plantegi és una cosa que qualsevol que vaig a la Malvarrosa, ja asseguro que jo sé que vaig, pot constatar. No serà un barri perifèric, segons vostè, però té les condicions i l'habitabilitat en molts casos d'un barri. I el que li demanem, i l'únic que li plantegem, és que faci vostè una planificació d'un conjunt d'actuacions que unes són molt barates, molt senzilles, en comparança a altres que han pres en altres ocasions, i que són senzilles d'aplicar. Que vostè creu que no és prioritari una visita, no pensa el mateix dels veïns, però en tot cas nosaltres tenim a disposició de vostè per a fer les adaptacions en la proposta que vostè crega més realitzables. Però planteja alguna cosa, no es limite a descalificar una proposta que en definitiva l'únic que dona trasllat és a un sentiment majoritari en el barri. Un sentiment que a més constata clarament